denunciem que la sinistralitat a casa nostra no ha baixat. Si comparem amb el tant per cent en el qual la producció o el número d'activitat econòmica, el número de gent que tenim afiliada a la Seguretat Social ha disminuït respecte al període anterior, i per tant aquesta ponderació veiem que l'accidentalitat no ha baixat, si més no ha pujat amb la proporcionalitat aquesta de baixa d'actius a la Seguretat Social. La sinistralitat laboral no baixa, sinó que s'incrementa amb un 7%. I en un moment de plena destrucció d'ocupació vol dir que la inversió en prevenció de riscos laborals per part de les empreses també està situant-se en caiguda lliure. Aquesta manca d'inversió i de prevenció en riscos laborals està situant un increment de la precarietat laboral en les empreses i un increment de les sobrecargues de treball en els treballadors i treballadores que acaben provocant accidents de treball. 44 treballadors cada hora estan tenint algun tipus d'accident de treball. Per tant, nosaltres denunciem aquesta situació. Denunciem primer de tot a les empreses que han deixat d'invertir en prevenció de riscos i segon a l'administració per baixar la guàrdia en la prevenció de riscos a les empreses. Fan un flac favor a la salut laboral i al mercat de treball situar o dins repetidament el missatge de que la sinistralitat laboral està baixant. Cada cop que diuen que la sinistralitat laboral està baixant, segur que hi ha alguna empresa que inverteix menys en seguretat o que no es fa el seguiment adequat. Si tenim en compte que el 61% del cost d'un accident laboral el pateix o repercuteix directament al treballador i que el 31% repercuteix al conjunt de la societat i sols el 8% repercuteix a l'empresa. Per tant, en aquest sentit, també podríem estar, si fem les coses bé, ajudant a que no hi hagi una despesa desmesurada, descontrolada i, sobretot, inacceptable en aquest tema, perquè aquell que té l'obligació respecte a aquesta matèria, que és prevenir els accidents en el si de l'empresa, doncs no ho ha fet. Sempre hi havia l'excusa del traspàs de l'inspecció, doncs ara ja no hi ha excusa. La inspecció està traspassada ja operativament, per tant, ja no hi ha excuses per situar en l'àmbit de la inspecció de treball la salut laboral com una de les prioritats. I per això nosaltres aquesta setmana volem denunciar això, però nosaltres avui, ara també després, fem una assemblea de delegats i delegades en què presentem una guia jurídico-pràctica de prevenció, perquè nosaltres creiem i actuem així que l'acció sindical en la salut laboral s'ha de fer abans, durant i després. No només s'ha de fer en el seguiment després de l'accident, amb l'inspecció de treball que pugui provocar la sanció, sinó que s'ha de fer abans, durant i després. I per això intentem que al màxim els nostres delegats i delegades tinguin els instruments per poder donar resposta a aquesta situació.